Molt bé. Senyora Calvo, quan vulgui. Moltes gràcies, senyor president del ple, senyor Balda, senyores regidores, senyors regidors, digníssimes autoritats, senyores i senyors, tram final de la legislatura, darrer debat de la ciutat. A 12 mesos perquè els ciutadans, perquè els palmesans i palmesanes posin nota a la seva gestió, emetin veredicte. Després de 3 anys de govern del Partit Popular, 3 anys de la seva tasca com a balda de la ciutat, avui tenim la certesa de que, en el fons, quan vostè anunciava que Palma havia de despertar, amagava, amb tota intenció, el malson pel que ha fet travessar a una bona part dels habitants d'aquesta ciutat. I sí, Palma s'ha despertat, agitada, convulsa, amb suor freda, perquè la realitat s'ha convertit en malson. Així ho pateixen els milers de ciutadans que viuen per sota del llindar de la pobresa, que a més de menester ajudes d'emergència, necessiten construir un camí d'esperança. I aquest Ajuntament, vostès, han decidit instal·lar-se en una política de caritat i renunciar a polítiques tan importants com les polítiques actives d'ocupació. Així ho pateixen les ONGs que treballen amb les persones dependents i que han de suportar una política des dels serveis socials erràtica i altament perjudicial per la seva tasca diària. Els botiguers que paguen més imposts, els quals vostès han ignorat en la promoció turística de la ciutat, o els restauradors que contemplen atònits com el seu Ajuntament dona suport i promou iniciatives que atenten contra els seus interessos com a propietaris de bars, cafeteries i restaurants, i tampoc són tinguts en compte en la promoció de la ciutat. O els arquitectes, els enginyers, els aparelladors, que no han tingut l'oportunitat de participar en el planejament de la seva ciutat en una revisió del Pla General que du 3 anys aturada. Tampoc el conjunt dels veïns de Palma han pogut participar-hi. Els professionals i voluntaris que fan feina amb els col·lectius més vulnerables, com Metges del Món, que es veuen en l'obligació de denunciar públicament la persecució de la prostitució que vostès practiquen i les nefastes conseqüències que pot tenir una ordenança cívica que, segons s'han sentit dir en paraules, declaracions desafortunades del nou intendent, és descafeinada perquè només preveu la multa als clients. Els mestres i les mestres de la ciutat que suporten una política autonòmica d'humiliació i desmantellament de l'ensenyament públic que compta amb la seva benedicció. Els treballadors i treballadores de serveis socials d'aquest Ajuntament ho acaben de sentir, que han hagut de venir en aquest plenari per explicar-li a vostè i a tot el consistori que no poden fer la seva feina perquè estan desbordats per la realitat i la manca de directrius polítiques està impedint que els ciutadans siguin atesos en condicions. Ho pateixen les persones que segueixen a l'atur, malgrat hagi davallat la xifra, bona notícia de la qual ens alegram, però encara són 31.112, i a les que fan feina en una temporada de cada vegada en pitjors condicions laborals i cada vegada més curta, que la seva política turística tampoc ha aconseguit allargar. O les persones desnonades, que han hagut de clamar en públic que les declaracions de bones intencions s'han de traduir en fets perquè siguin d'alguna ajuda. I avui hem conegut una bona notícia que nosaltres li reconeixem, de la que tots ens alegram, la provisió de 43 nous habitatges per famílies desnonades. Però aquest és el paisatge humà de la nostra ciutat. Una ciutat que segueix sense defensor del ciutadà. Han passat 3 anys d'ençà que milers de ciutadans varen depositar en vostès la seva confiança. Els hi varen donar una oportunitat i vostès l'han convertida en el malson d'una ciutat que retrocedeix al pas que li dicta la reforma laboral, la llei contra l'avortament, la LOMSE, la reforma local, la falta de planificació urbana, la degradació de la xarxa de transport públic, la manca de directrius polítiques en matèria social, la pèrdua de serveis disfressada de revisió de competències pròpies. 3 anys en els quals des del grup municipal socialista han presentat 692 propostes en el pla i 417 propostes en els distrites. Durant aquests 3 anys han presentat una proposta cada dia.
Propostes per millorar l'atenció social, per defensar els serveis públics, per evitar el retrocés democràtic i per mantenir viu un model de ciutat que en aquest moment entenem que no passa per les grans inversions. Li hem sentit dir en diverses ocasions, també avui, que Palma és avui una ciutat millor. Jo no tinc cap interès en negar els possibles encerts de la seva gestió que hagin pogut millorar la vida dels ciutadans de Palma i, a més, és ben comprensible que vostè els vulgui destacar. S'hi haurà d'esforçar, però el que no puc acceptar és el seu triomfalisme, perquè és fal·laç. Ara, fa un any, un dia com avui, en el mateix debat, vàrem denunciar que en aquesta ciutat hi havia nins i nines que passaven gana, que tenien problemes de malnutrició infantil. Vostè ho va negar. És més, es va ofendre. Va repetir una vegada i una altra que era mentida. Avui, a la nostra ciutat, hi ha ONGs que reparteixen menjar a algunes escoles, després de que vostè, que ho negava tot i ens acusava d'alarmistes i irresponsables, signés un conveni de col·laboració amb elles. Avui, un any més tard, aquella realitat que nosaltres denunciàvem i que vostè va negar públicament als ciutadans de Palma és reconeguda per la defensora del poble, que està demanant que els menjadors escolars estiguin oberts en l'estiu per garantir que els nins i nines en risc d'exclusió social no es vegin privats d'una alimentació adequada en acabar el curs escolar. Una petició que des del grup municipal socialista hem reiterat cada un dels 3 anys d'aquesta legislatura i li tornem a reiterar enguany. És mal de creure que Palma sigui avui una ciutat millor quan ONGs s'han de repartir menjar a les aules com passava en temps que pensàvem que no tornaríem a viure. Estem molt satisfets, me cregui, d'haver mantingut la nostra denúncia pública, d'haver resistit de forma respectuosa les seves falses acusacions i d'haver provocat la seva reacció. Sense denúncia, segurament la resposta municipal hagués arribat encara més tard. I quan hi ha una realitat tan greu com que els infants no tinguin una alimentació adequada, del que es tracta és que hi hagi resposta, quan abans. UNICEF ha assenyalat que Balears té un índex de pobresa infantil del 33%. I si tenim un balde i un equip que nega la realitat, tenim l'obligació de fer-la visible des de les fileres de l'oposició. L'enquesta de condicions de vida de l'any 2013, una estadística de l'INE poc sospitosa, que han conegut aquests dies ens mostra, en el cas de Balears, i sobretot pel que fa a la nostra ciutat com a gran concentració urbana, que la taxa d'índex de pobresa, de risc de pobresa, s'ha enfilat fins al 19,8%, quan a l'inici de la crisi tot just fregava el 13%. El 42,5% no té capacitat per afrontar despeses imprevistes. Precisament ara que gràcies a les seves polítiques han de fer front als copagaments dels serveis bàsics, com els medicaments o com la targeta sanitària. Hi ha un 12,4% de llars que no poden permetre-se mantenir l'habitatge amb una temperatura adequada. Es diu pobresa energètica. I el percentatge de llars que han tingut retards en el pagament de despeses relacionades amb l'habitatge principal, ja siguin rebut de gas, comunitat, etc., ha augmentat 3 punts respecte de l'any 2012. Hi ha gairebé un 4% de llars en les quals no es poden fer un menjar de carn, pollastre o peix almenys cada 2 dies. Una ciutat millor, senyor Isern? La ciutat pateix una desigualtat que s'ha anat incrementant en els darrers 3 anys. I vostè no és el culpable d'això, però sí és el responsable de com s'aborda aquesta realitat, aquesta perspectiva, aquesta situació des de l'àmbit municipal. I quina ha estat la resposta de l'Ajuntament? Caòtica, erràtica i inoperant. Han augmentat les ajudes d'emergència, sí, però són incapaços de fer-les arribar a temps a les persones que les necessiten. Han posat en marxa una targeta bàsica d'aliments, 2 anys després d'anunciar-les un dia i un altre als mitjans de comunicació, sí, però encara no disposen d'ella totes les persones que la tenen assignada. Vostè a tot això li diu capacitat d'ajuda directa, ho he sentit avui. Nosaltres a tot això li deim caritat. La realitat reclama alguna cosa més que beneficència, una actuació política més profunda, més àmplia i més coordinada. Han tingut l'oportunitat de revisar els protocols municipals de serveis socials, de fer un diagnòstic de la realitat, d'elaborar un pla estratègic que dona resposta a aquesta situació.
Els hi hem proposat per activa i per passiva. Ens hem oferit i continuem mantenint la nostra oferta a treballar plegats per aquesta finalitat. Els hem advertit dels problemes i dificultats que arribarien si no canviaven de política. I quina ha estat la seva resposta? No, no i no. És la seva ceguera social. El dia 28 de novembre de l'any 1985, aquí, en aquest ple, se va aprovar per unanimitat el Pla Municipal de Serveis Socials amb una estructura que necessita revisar-se, enfortir-se, adaptar-se a les demandes actuals. Vostè ha decidit passar la història com el batlle que la va desmantellar. No s'ha prestat atenció, és desatenció el que vostès practiquen amb les persones. I no ho dic jo, ho diuen els professionals d'aquesta casa i ho demostren les seves retallades sense pausa. Retallada a l'ajuda a domicili, retallats als treballadors i treballadores familiars, retallats als mediadors socials, retallats als orientadors laborals. Milers de vides desquadrades per quadrar uns comptes amb un superàvit dels que vostès se'n senten orgullosos. I a nosaltres, senyor batlle, ens fa sentir vergonya i impotència per tot allò que podríem fer per les persones i vostè ho està fent per la banca. És vergonyós que amb la desigualtat social instal·lada en la ciutat vostès tanquin els 2 darrers exercicis econòmics en superàvits milionaris. És malvat que vulguin fer creure als ciutadans que això és fruit de la seva bona gestió i expliquin un dia i un altre que si vostès no hi fossin, tot seria pitjor. Com si no hagués més alternativa al món que la seva recepta. És el seu credo, senyor batlle, però cap injustícia és necessària. Cap de les 31.112 persones que segueixen a l'atur, ni cap de les que fan feina en condicions de precarietat i d'explotació laboral, mereixen que el seu ajuntament, que és l'Ajuntament que els hi ha pujat l'IBI, que els hi ha llevat línies i freqüències d'autobús, que els hi ha llevat orientadors laborals, que els hi ha tancat les portes del reforçament escolar als seus fills, que no els hi dona ajudes pels llibres de testa, que no cobreix les beques de menjador, tanqui l'any 2013 amb 35 milions d'euros de superàvit. Això no ho entén ningú. Li vull dir als ciutadans de Palma que moltes de les coses que pateixen són evitables. Però cal tenir la voluntat política de voler-les evitar. Li varen proposar que una part del superàvit de Malla passés a destinar-se a atenció social. Se'n recorda? Vostès digueren no. És més, digueren no es pot fer. Mesos més tard ho feren, però per destinar a altres finalitats. I per cert, el superàvit de l'empresa no s'ha traduït tampoc en una ciutat més neta, sinó ben al contrari. Des del grup municipal socialista mai han plantejat deixar de pagar el deute, però sí qüestionam i sí rebutjam que aquest imperatiu sigui l'única prioritat de la seva gestió econòmica. Li vull explicar als ciutadans i ciutadanes de Palma que sí es poden destinar més dobbers a atendre millor les persones que ho necessiten, a les famílies a punt de ser desnonades, que sí es poden mantenir serveis que ajudin a la cohesió social de la ciutat, que sí se pot fer alguna inversió més en les barriades de Palma. El secret del poder es troba en la voluntat. És la voluntat política la que faria possible retornar menys a la banca, en gran part rescatada, amb els dobbers de tots nosaltres i també amb els dobbers de les persones més febles. Una banca a la que ningú no demana una sola explicació de quan pensa retornar els dobbers del rescat als contribuents, de quan els pensa retornar a les persones que fan cua a l'atur, a les que fan cua al menjador social, a les que fan servir la targeta bàsica d'aliments, a les que han deixat de rebre les beques pels seus fills, als pensionistes que sostenen el conjunt de la família. Totes elles han contribuït a salvar la banca, tots. I què reben a canvi? Perdre drets, perdre serveis, perdre dignitat, per a que la banca recuperi allò que l'administració li deu amb interessos, per fer negoci. És un contrasentit, és injust i és indecent. La càrrega de la crisi també ha de repartir-se en criteris de justícia, però s'ha de voler. I vostès han demostrat sobradament que ni tenen ni pensen tenir la voluntat política de repartir la càrrega del moment que vivim protegint els més vulnerables. I no ho compartim. La seva gestió econòmica és bona de resumir i li reconec que des de la perspectiva de la perversió política, com a arma de confusió massiva, és extraordinària, li he de reconèixer.
Han duplicat el deute, han rebaixat a la meitat els serveis, han augmentat els impostos un 20% i volen fer creure que això és un èxit. En acabar la seva legislatura, el deute serà el més elevat de tota la història municipal. Segons vostès, bona part d'aquest deute haurà servit per pagar proveïdors, que també, segons vostès, no cobraven. I d'avui els proveïdors cobren més tard. El deute és més elevat i els ciutadans troben més portes tancades quan s'adrecen a l'Ajuntament a demanar ajuda. I què hem arreglat? Nosaltres diríem que més bé poc. Segons vostès, quina és la causa de tot això? Ho endevinen? L'herència. 3 anys de govern, del seu govern, i segueixen sense voler admetre les seves polítiques davant els ulls dels ciutadans. És la seva política i és la seva majoria absoluta. Està en el seu dret. En la nostra opinió, és una política equivocada, perquè ja li han dit un pic i un altre. Majoria absoluta no significa raó absoluta. A una cosa no té dret, senyor Isern, a mentir. A explicar que les dades que el seu govern penja a la pàgina web municipal només són vàlides per analitzar la legislatura anterior. Curiós. I deixen de ser-ho per analitzar la seva gestió. Són les dades que envien al Ministeri, però resulta que no són les dades vàlides per valorar la seva gestió durant el passat any ni els 3 anteriors. Saben què passa? Que les dades són pitjors que les que varen heretar. El deute el dia 31 de desembre de l'any 2010 era de 198 milions. El 31 de desembre de l'any 2013 és de 357. La mitjana de dies de pagament o de temps que tarden en cobrar els proveïdors a Palma era l'any 2010 de 123 dies. És el primer trimestre de l'any 2014 de 173. Els ciutadans tenen dret a saber això. No només els va mentir quan va prometre feina per tothom, sabent que era impossible. Els va mentir i continua fent-ho quan afirma que la gestió econòmica, la seva, és l'única, és la millor possible. No és casual que vostè hagi encapçalat el descens a tercera divisió en termes de transparència, tot i el codi ètic que va aprovar amb el nostre suport. Què ha passat amb l'Observatori Municipal? Continua oferint dades i estudis de les barriades? Doncs no. Han passat 3 anys i la ciutat resta abandonada a la seva sort. La manca d'iniciativa d'aquest govern pel que fa a la planificació urbana de la ciutat és incontestable. La revisió del Pla General d'Ordenació Urbana era clau per la ciutat, més encara en temps de crisi. Tot apunta que quan la recuperació econòmica arribi a Palma, ens trobarem amb una paralització de llicències fruit de la deixadesa del seu govern. La ciutat està abandonada i vostès fan com si això també fos inevitable. La seva tàctica és la de sempre. Primer de tot, fer poc o res i evitar que hi hagi lío. Que sembli que hi ha pau i tranquil·litat mentre vostès van desfent fora Ferrenou i en despatxos a porta tancada. Així mos va en la revisió del Pla General. Segon, si no queda més remei que fer alguna cosa i no va bé, culpar sempre, endevinen aquí, efectivament, a l'herència. Aquest és l'únic cantet amb el Palau de Congressos o la façana marítima. I tercer, si poden aprofitar alguna cosa positiva de la qual mos alegram, per principi no reconèixer mai que hagi estat iniciada per algú altre i negar sempre la realitat. És el cas del Lluís Sitjà i és el cas de Som Moix que acabam d'escoltar a les seves paraules. Basta passejar per la ciutat i donar-se dels problemes que pateixen les barriades que conviuen amb el Lluís Sitjà o els riscos que suposa l'abandonament de les cases de Son Amalder o la caserna de Son Busquets, que impedeix el desenvolupament d'una de les zones de l'Eixample més densificades i amb manco equipaments, o per Sant Dureta, que no té cap proposta damunt la taula, ni el velòdrom o la Falca Verda. 3 anys després, si no tenim ni una sola solució pel Palau de Congressos, amb una barriada com Nou Llevant, sense iniciatives, sense projecte de rehabilitació de l'edifici de Llesa, sense continuïtat de les obres del Baluard del Príncep, sense futur per Joncat. Amb modificacions de planejament aprovades per vostès que permeten urbanitzar zones rurals del nostre municipi, com Sindioteria o Son Sardina, o defensar en primera instància, com ho varen fer, el macroprojecte d'ampliació del port del Molinar, que de les seves paraules
Esperació, no hem vist un sol gest, una sola tramitació, una sola decisió que ens faci pensar que està disposat a aturar-ho. Continuen pel camí que ens ha abocat al col·lapse immobiliari. Requalificacions de sòl i més totxo. És decebedor. Una altra cosa inquietant, de la que desconeixem el seu posicionament, per ventura avui és un bon dia, perquè el mos expliqui. El desconeixem per allò dels silencis i de les reunions a porta tancada. És el paper de Palma, és el paper de la ciutat, és el paper del seu ajuntament davant el macroprojecte del Port de Palma. És el projecte més important que afrontarà la ciutat en els propers anys. I vostès callen, i ja sabem que qui calla otorga. Un projecte que modificarà la fisonomia de tota la ciutat i la relació d'aquesta amb demà. Un projecte que, per exemple, projecta un aparcament soterrat de 25.000 metres quadrats i que no casa de cap forma amb el bulevard en el que se fonamenta tota la reconversió de la primera línia. Mirin, la seva paràlisi, la seva deixadesa, no respon a la crisi econòmica. Això no és crisi econòmica, ni austeritat, ni contenció. Això és deixadesa i manca de directrius en una ciutat paralitzada a la que li escriuen el seu futur sense que el seu batlle defensi el bé comú dels seus veïns. Vostès han tingut el suport del grup municipal socialista a la creació de la Fundació Palma 365. En el benentès i coincideix amb vostè de que la promoció de la ciutat ha de ser una política compartida. Iniciem el darrer tram de la legislatura. Tenim els carrers ben plens de terrasses. No sé jo si li haurem de deure res en aquella llei antitabac que vostès varen tildar de pernicioses i que, a més, varen denunciar front als tribunals a comunitats autònomes com a Madrid. Crec que alguna cosa té a veure. Tenim un centre de la ciutat amb 9 hotels que s'han instal·lat i hem passat un dels pitjors hiverns de la nostra història en els darrers anys. Alguna cosa no funciona perquè seguim sense aconseguir l'objectiu d'allargar la temporada turística i els treballadors no poden viure durant tot l'any fent feina només 5 mesos. Els hi hem proposat incentivar que els hotels puguin obrir durant l'hivern i que siguin aquests els que rebin els incentius. Els hi hem duit aquesta proposta 2 vegades consecutives en aquest plenari. Vostès que han dit que no. Malgrat altres ciutats governades pel PP, com és el cas, per exemple, de Marbella, ja fa anys que ho fan. Senyor Balda, la conclusió és definitiva. Mai els hi ha interessat el pla de reconversió de la platja de Palma. Vostès pensen que la gestió en mans privades és sempre millor que la gestió pública i se senten còmodes satisfent l'avarícia d'uns pocs en lloc de preservar el lloc comú, el bé comú. Ara, això sí, quan les infraestructures siguin insuficients, quan es col·lapsi l'aparcament, la xarxa de sanejament, aleshores sí que ens cercaran perquè entre tots paguem aquests despropòsits. Tots pagarem la ressaca dels pocs que hauran construït a base d'un decret que vostè no ha elaborat però ha acatat. La societat demana canvis de rumb. La crisi econòmica ens convida a construir un model de creixement diferent i vostès continuen pel camí que ens ha abocat al col·lapse immobiliari, requalificacions de sòl i més totxo. Més totxo i menys policies turístics. N'han eliminat 27. Comprendran que se'ns faci mal de creure que l'ordenança cívica que han aprovat sense el suport de l'oposició sigui d'alguna utilitat per aturar la degradació de la zona. 27 policies turístics menys. Per cert, que no era un casino? El seu projecte estrella per dinamitzar la platja de Palma? El seu nyap administratiu i la improvisació han acabat ubicant-lo al centre de la ciutat. Increïble, però real. És la mateixa improvisació que ha imperat en la seva no política de mobilitat i el fracàs de les seves retallades sense fonament a una empresa municipal de transports que efectivament té pèrdues econòmiques, però el que té per damunt de tot és pèrdues d'usuaris. És tradició en aquest Ajuntament explicar als ciutadans més joves les seves competències, funcions, serveis, estructura i composició. Els hi proposo un exercici. Imaginem que algun d'aquests joves demani sobre, per exemple, com pot accedir ell a la policia local, com pot convertir-se
en policia local de Palma. Estem en condicions de respondre que preparant-se a fons gaudirà de les mateixes oportunitats que qualsevol altre ciutadà? Imaginen que sigui un jove que justament ha seguit a través dels mitjans l'episodi més vergonyós, vostè també ho qualificava així, que ha afectat directament el cos de la policia local durant aquests anys. Que justament estigui assabentat de que l'intendent anomenat per vostè presumptament va passar les preguntes de l'examen a un familiar. Que hagi vist que aquell que vostès aplaudien amb entusiasme mentre explicava que amb ell els delinqüents començarien a córrer davant els policies i ara ha de córrer enfilat per la justícia. L'intendent va deixar el càrrec, efectivament, es va posar de baixa i va seguir fent servir, entre d'altres, el telèfon mòbil que li pagam tots, igual que el seu sou, que és un dels més alts de l'Ajuntament. Una situació legal, però reconeixerà que incomprensible per la majoria dels ciutadans. El director general de policia, vostè ho recordava, militant del Partit Popular, també va deixar el càrrec. I vostè, davant la gravetat dels fets, va recórrer l'intendent anterior. Li podria, doncs, garantir el seu Balda en aquest jove un accés en igualtat de condicions? Essent benevolents podríem pensar que sí, que pot ser ara sí, però no poden passar per alt un detall. El director general de policia cessat per la seva presumpta implicació teledirigida presumptament per companys del seu partit ha comparegut en aquest plenari per donar-li suport, senyor Balda, per fer-li costat, per recordar-lo el dia de l'aprovació de l'ordenança cívica. Jo no tenc clar si el volia o no en aquest suport. El que sí tenim cada vegada més clar és que res del que pugui succeir a la policia local està a les seves mans. Ni a les mans del seu regidor, que com diu que no en sabia res de res, es manté en el càrrec. Per cert, curiós principi per un regenerador de la política com a vostè li agrada presentar-se. Així que aquest jove amb il·lusió haurà de resignar-se a acceptar que el seu Balda té una situació fora de control a la policia local i que els fets apunten a que pot ser, només pot ser, si militàs al Partit Popular tindria més possibilitats. Un de propòsits, els fets, i tot un despropòsit, la seva intenció de minimitzar-los contínuament a imatge i semblança del senyor Rajoy amb els seus hilillos del prestigi, se'n recorden? Palma avui té una ordenança cívica repressora, recaptatòria i antisocial. Una ordenança cívica que vostès han aprovat sense el suport de l'oposició, amb 2.019 al·legacions, de les quals 1.903 en demanaven la retirada. Vostè li diuen això ampli consens social. En lloc de reconèixer les dificultats per les que travessen milers de persones a Palma, vostès declaren públicament que tardaran fins a 6 mesos en presentar un calendari per redactar plans que abordin la problemàtica de la prostitució, d'inclusió social de les persones sense sostre i per la reinserció social i laboral de les persones que practiquen la banda ambulant. Miri, senyor Isern, la gent que passa fam, la gent que no té un sostre on viure, la gent que no té dret a cap prestació social, que es compten per milers a Palma, no podran esperar 6 mesos a que vostès s'organitzin. La gent surt i sortirà al carrer a cercar-se la vida. I vostès què faran? Amb aquesta ordenança a les seves mans els sancionaran. Ja ens ho ha fet saber l'intendent. Li sembla descafeinada perquè no sanciona les prostitutes, unes declaracions desafortunades que han despertat les alarmes amb els pitjors presagis del que pugui passar a partir d'ara amb una ordenança de repressió ciutadana a les seves mans. Miri, i amb això cap. Vostè ha explicat la seva visió de la ciutat des del seu món de fantasia. I permeti que li digui que de vegades fa la impressió que és una ciutat que comença a les terrasses del passeig del Born i acaba en el paper cotxer de les pàgines de la premsa rosa. Però per la immensa majoria dels ciutadans la realitat és una altra. La desigualtat social s'ha incrustat entre la població, el deute municipal s'ha disparat i la distància entre les seves promeses i la realitat dels ciutadans ha esdevingut abismal. No hi ha mal, però, que duri 100 anys. Hi ha el patiment que la seva política en particular i la del seu Partit Popular en general ha provocat entre milers de ciutadans i ciutadanes li queda menys de 365 dies. Els hi vaig dir i els hi torno a reiterar avui, durant els mesos que tenim per endavant, perquè encara no hem acabat, des del grup municipal socialista seguirem treballant per fer visible allò que vostès no volen veure, per recordar allò que vostès volen oblidar,
per desfer les mentides que alimenten mentre la gent les cregui. Continuarem treballant sobretot per millorar la vida dels nostres barris i dels nostres conciutadans i conciutadanes i especialment per demostrar cada dia a cada barri de la ciutat que no ens hem de resignar a creure que les injustícies que patim, que pateixen a Palma són necessàries. Tenim el coratge, tenim els coneixements, les persones, la força i la convicció per fer de l'equitat una forma de govern a Palma. Queden menys de 365 dies. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Calvo.